un concurs, un espai de música en directe i un format d'humor polític ens recorden que la televisió del 2019 ha fet entreteniment variat i de qualitat. Per això, els programes més votats al Premi Zapping al millor programa d'entreteniment són Boom, d'Antena 3, Jazz Music i Endemol Shine Iberia, La Hora Musa, de la 2 i La Vínia, i Polònia, de TV3 i Minoria Absoluta. I el guanyador és Polònia, de TV3 i Minoria Absoluta. Això t'he de dir, fucking money, eh? Des de la CUP ho bloquejarem. Fucking money, eh? ¿Qué decía? Condenar a los presos. Uy, lo he dicho en voz alta, ¿verdad? Perdón, un croissant de chocolate. Així és com agraïen el premi. I ens fa moltíssima il·lusió rebre aquest premi perquè després de 15 anys vol dir que el Polònia encara és un programa que agrada a la gent, que té el vistiplau de les persones, que té moltíssima audiència. En nom de tot l'equip del Polònia, moltíssimes gràcies per aquest premi Zapping al millor programa d'entreteniment 2020.